Shalom. Les lleis de la Torà han de mestir un camp llaurat abans de poder ser sembrades. El cor ha d'estar ben preparat per rebre les llavors del coneixement i no li bastarà un llaurat fuller, sinó d'arada plena fent solc profund. I això se fa en les bones virtuts. Per això tenim 49 dies de preparació abans del gran dia de l'entrega de la Torà, en els que tothom procurarà millorar la seva conducta i les seves intencions en tots els temes. L'ètica precedeix la normativa de les lleis, tant en el desenvolupament dins l'home com a nivell d'importància, i és en gran part fruit de la personalitat humana. Sense una moral ben entesa i ben aplicada, les lleis podrien convertir-se en un cep, una trampa pels ciutadans, i farien més mal que bé. El problema és que tenim mal de mesurar la moral de la gent, cada particular i de la societat en general, està amagada en el lloc més profund de l'ànima, del seu cos, i s'entreveuen les seves obres al llarg de tota una vida. Persones roïnes poden mostrar una cara i una conducta que sembli moral i justificada i, mentrestant, fer tot el contrari. Una de les grans feines dels mestres és precisament la de desenvolupar la moral dels alumnes i vigilar que vagin ben encaminats. Mestre que no ho vulgui entendre, que no ho vulgui atendre, serà còmplice del malvat en tot el que faci més endavant. És el que diuen els nostres savis: la moral precedeix la Torà. Shalom, shalom.